135 són els diputats i diputades que s'asseuen en aquests escons. Ells són els representants del poble, escollits democràticament per sufragi universal i per un període de 4 anys. Formen el Parlament de Catalunya. Però el nombre de diputats pot variar en un futur d'un mínim de 100 diputats fins a un màxim de 150. Aquesta és una possibilitat que inclou el nou Estatut d'Autonomia. Tenint en compte que partim ara de 135, si per raó dels canvis demogràfics que coneix Catalunya es considerés convenient augmentar aquest nombre de 135 a un nombre més alt, això es podria fer, però sempre que no es superés el màxim de 150. Tots els ciutadans de Catalunya que estan en ple ús dels seus drets civils i polítics poden ser electors o bé formar part de les llistes electorals. El nou Estatut estableix a més que una futura llei electoral catalana hauria de fixar criteris de paritat entre homes i dones per a l'elaboració de les llistes electorals. La representativitat del territori està fixada per la divisió en circumscripcions electorals, que a Catalunya es corresponen amb les 4 províncies. A cada circumscripció li correspon un nombre de diputats en funció del nombre d'habitants. Així, a Barcelona li corresponen 85 diputats, Tarragona 18, Girona 17 i Lleida 15. El sistema electoral és de representació proporcional, de manera que asseguri la correcta representació de tots els territoris de Catalunya. El primer requisit que cal perquè una candidatura tingui representació parlamentària és aconseguir el 3% dels vots totals vàlids. I quina justificació tenen aquestes barreres mínimes? Doncs amb elles el que es vol és evitar una fragmentació excessiva de les llistes electorals, és a dir, evitar que es presentin una multiplicitat de llistes que no tenen, en canvi, prou suport dels ciutadans, dels electors. El sistema que s'utilitza per repartir els escons dels diputats un cop tenim els resultats s'anomena fórmula d'Hondt. Imaginem que tenim una circumscripció que ha d'escollir 7 diputats i on s'han presentat 4 partits. Després de les eleccions, els resultats són aquests. El partit D queda exclòs del repartiment perquè no arriba a la barrera mínima del 3%. El partit A ha obtingut 73.000 vots, el B 68.000 vots i el C 22.000. A continuació hem de dividir el número total de vots obtinguts de cada formació entre 1, entre 2, entre 3 i així tantes vegades com el nombre total de diputats en disputa, en aquest cas 7. El pas següent és seleccionar de major a menor tots els resultats. En aquest cas el primer diputat seria per a la formació A amb 73.000 vots, el segon per a la B amb 68.000. El tercer diputat és també per al partit A, perquè en el resultat de dividir els vots entre dos aconsegueix el següent número més gran, 36.500. El quart diputat és per al partit B amb 34.000 vots. El cinquè i sisè diputat es reparteixen pel mateix sistema. El partit C ha estat a punt de no tenir representació, però finalment, amb 22.000 vots, aconsegueix el darrer diputat. Aquest seria el resultat d'una circumscripció. La fórmula de Hondt és una regla de càlcul que serveix per convertir els vots que ha obtingut cada candidatura en escons. És una de les regles més esteses en l'àmbit del dret comparat perquè és la que garanteix la proporcionalitat en l'assignació dels diputats que té cada llista en funció de les persones que l'han votat. El sistema electoral estableix una sèrie d'incompatibilitats a l'hora de formar part de les llistes. D'aquesta manera no poden ser elegibles els alts càrrecs de l'administració, a excepció del govern, els magistrats, jutges i fiscals, els militars professionals, els membres dels cossos de seguretat o els membres de les juntes electorals, entre d'altres casos. Actualment, el sistema d'incompatibilitats pretén anar més enllà i ja no s'estableix només com una garantia de la independència dels diputats, sinó que també pretén assegurar la seva dedicació plena a l'exercici de la funció parlamentària. I per això cada vegada més el dret comparat inclou entre les incompatibilitats les activitats també de caràcter privat o de caràcter professional o mercantil. D'aquí a poques setmanes, fent ús de la meva facultat com a president de la Generalitat, signaré el decret de convocatòria de les eleccions que se celebraran a la propera tardor. La durada de la legislatura és de 4 anys, tot i que en determinades ocasions pot acabar de forma anticipada. La legislatura pot acabar de manera anticipada per decisió del president de la Generalitat, prèvia deliberació del govern. Sempre i quan aquesta decisió de dissoldre anticipadament el Parlament no es produeixi abans d'un any d'una dissolució decretada pel mateix procediment.